Ahora después supongo. Passades. Un fort aplaudiment, sisplau, al membre de la Junta, Josep Portnou. Ha agraït la participació de Neus Navarrete, Laura Orteaga, Maria Isabel Arts, Clàudia Padilla, a més de l'Urquina Raidea en la direcció i Rubi Valle al piano. Moltes felicitats i moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres aquesta nit. Que treballa.
Moltíssimes gràcies al Railean Quartet, que hem tingut l'ocasió de gaudir aquesta nit aquí al Teatre Núria Espert amb motiu del 30 aniversari de la penya barcelonista de Sant Andreu de la Barca. Després del sopar i d'aquesta magnífica actuació estem preparant l'atril perquè farem els parlaments oficials d'aquesta efemèride tan important pel barcelonisme i també per Sant Andreu de la Barca. 30 anys de penya barcelonista al nostre municipi. I per aquest motiu demanarem la presència en aquest escenari del senyor Cándido Fernández, el senyor Eduard Coll, el senyor Enric Llorca i el senyor Joan Torrent, que vull, en aquest cas, demanar un fort aplaudiment per ell, exjugador de Futbol Club Barcelona, que està aquí amb nosaltres. Moltíssimes gràcies, senyor Torrent. I sisplau, pugeu a l'escenari tots quatre, perquè arriba el moment dels regals institucionals i dels parlaments, sobretot, en una jornada tan important com aquesta. ¿Las fotos luego qué hace? ¿Las mandas o...? Sí, las da el Cándido. Ah, vale. Un fort aplaudiment, no? I com el president ja s'ha situat a l'atril directament, doncs passem la paraula al nostre president de la penya barcelonista de Sant Andreu de la Barca, el senyor Cándido Fernández. Un fort aplaudiment.